Eve és un joc, és una aventura gràfica, no? Amb l'esperit de les antigues aventures gràfiques com Day of the Tentacle, però adaptada als temps moderns, als temps d'avui, ja que és tot totalment tàctil, controles el personatge tocant a la pantalla. No hi havia res que s'assemblés a l'App Store i bueno, vam anar provant idees que s'hi assemblessin fins que vam trobar la manera de fer-les encaixar en el que són els dispositius mòbils. I a part vam tenir l'ajuda de Rovio, que ens va publicar el joc, que és el que ens va permetre fer-nos una mica visibles, encara que la gent ja començava a conèixer el joc, és el que ens va posicionar a dalt de tot dels rànquings. Jo vaig estudiar disseny gràfic i comunicació visual, així que no hem estudiat animació específicament, però és una que sempre ens ha agradat i en el nostre temps lliure és com hem après a fer-ho, a partir de practicar moltíssim i de mirar foros i blogs en què la gent t'ajuda. I res, jo a partir de les pràctiques de la universitat vaig entrar a aquesta empresa per animador i sempre m'havien agradat els videojocs i vaig veure l'oportunitat, la vaig agafar i res, al mes i mig van necessitar un altre animador, vaig proposar al meu germà i des de llavors els dos hem portat tota l'animació d'aquesta empresa mano a mano. I bueno, parla d'un petit lladre que ha d'anar pels diferents nivells resolent puzzles i bueno, és una espècie de Robin Hood perquè pel camí ha d'anar ajudant als pobres i fastidiant, entre cometes, als dolents i mentre ho fa, a la que pots es fica qualsevol cosa a la butxaca, no? Fins i tot coses que dius, per què voldrà això? Bueno, ell s'ho guarda tot.